Des de Crida Premianenca nosaltres pensem que una de les coses que té sentit per estar en un ajuntament és tot el tema dels serveis a les persones i sobretot dels serveis a les persones que tenen més necessitats. Des d'aquest punt de vista pensem que tenim que lluitar contra la pobresa, contra l'exclusió social, per intentar fer un poble més igualitari. I això seria un dels pilars bàsics per fer un ajuntament responsable. La veritat és que Convergència durant aquests anys, les seves polítiques no han millorat gens ni mica els serveis socials. Ans al contrari, inclús en el moment més àlgid de la crisi, els serveis socials eren insuficients. De fet, des de Crida Premianenca pensem que la seva política és una política antisocial. Realment antisocial perquè no donaven solucions ni tenien els recursos suficients per solventar tots els problemes que tenien els veïns i veïnes de Premià de Mar. Tota aquesta política que ha fet els governs de Convergència durant aquests anys han generat bosses d'emergència, problemes difícils de solventar que des de la nostra perspectiva, com a Crida Premianenca, el que volem fer és revertir-ho d'una manera total perquè, com deia al principi, pensem que els serveis a les persones és el fonamental d'un municipi. Volem fer unes polítiques socials que donguin resposta a les necessitats reals de la nostra població. Soc en Sebastià Caba, candidat per Crida Premianenca per les properes eleccions del mes de maig de l'any 2019.